La Pobla de Vallbona obria el primer dels nous actes comarcals organitzats per la Diputació de València per entregar en mà prop de 1.000 instruments musicals a 386 agrupacions musicals valencianes, 283 instruments per a bandes de música, 40 per a cors i 45 per a grups folclòrics de la província de València. La Diputació ho té molt clara. Si hi ha que llevar alguna cosa, la llevarem, ens apretarem el cinturó, però vostès tindran sempre aquesta aportació. En un moment complicat, la Diputació, en vez de baixar el llistó, l'ha mantès o ha augmentat. Estem a la disposició de les bandes, de les corals, del folklore i, sobretot, de la gent en general. Dir-los que la llavor que estan fent vostès, educativa, és molt important, la llavor social molt important. La Diputació estarà al costat de vostès. Bona nit i moltes gràcies. L'entrega d'instruments musicals es presentava així com un innovador sistema de col·laboració sense intermediaris per a optimitzar el cost públic en benefici, en aquest cas, de les societats musicals. Lo que cal destacar d'esta legislatura ha sigut l'aposta del president de la Diputació en totes i cada una de les àrees, sobretot aquelles que tenien major incidència en el que és la nostra cultura, en el que són les nostres tradicions, en el que són les nostres arrels. I, lògicament, si algo es destaca de manera important són les nostres societats musicals, són els nostres cors, són els nostres grups folclòrics. Des d'ací significar l'aposta que des de la Diputació de València han fet baix aquest programa de Retrobem la nostra música, que concretament en aquest programa supera la inversió en més d'1.200.000 euros i que arribarà a més de 380 institucions. Per tant, jo crec que és una aposta molt important i, com bé diu el president, no sols hi ha que dir que es fan les coses, sinó el més important, hi ha que fer-les. Les bandes de música participants en este pla provincial han pogut triar entre 97 tipus diferents. Les societats s'han decantat per flautes, oboes, fagots, trompes, trompetes, entre altres instruments, junt en els 8 clàssics de la percussió, la timbala, el bombo, la lira o caixes i bateries. Entre els triats per les corals es troben 3 tipus d'instruments: els teclats, pianos i triangles. I per primera vegada, les associacions i grups folclòrics, que també han optat a l'entrega d'instruments, han triat entre els 7 instruments musicals estipulats en el programa dolçaina, tabalet, redoblat, llaüt, bandúrria, guitarra i guitarró, fins a un import total de 450 euros.